Diu la dita popular que és de ser ben nascut el ser agraït. I clar, aquesta gent ho és bona cosa, quan es tracta d'honorar els seus avantpassats, pares o iaios, mares o iaies, que pensaven a fer una gran i lliure, una pàtria que senten com a pròpia després d'haver propinat un cop d'estat contra l'ordre establert de la Segona República. Aquesta gent són fidels hereus dels qui deien «háblame en cristiano». Ha tornat per les passeres, ara que entre els blaus i els verds han col·ligat per fer govern i poder recuperar l'olor de naftalina que tant els agrada. Bueno, el d'incens també els agrada bastant. Ni concòrdia, ni llibertat d'ensenyament, ni faves en pepitòria, Aquesta gent fa honor als seus, blanqueja el franquisme i imposa l'ordeno y mando i a callar.